El nostre avi era Vicent Llopis Tur. Ell portava el molinet del Morelló i les terres. Entonces, així venien tots els estius a estiuar. Venia ell i m'abuela i es portava les netes. Jo era molt xocoteta perquè ell va morir el 1957, però sempre he sentit contar d'este roglet meravelles. M'abuelo era bon nedador, ell era teuleí i es va ensenyar a nedar al safareig de Teulà. Pues, m'abuelo Vicent era una persona que treballava a les vinyes, es va fer càrrec del molinet i totes les terres estes de... que hi havia així a la redola del molinet, i entonces treballava tota la vinya. Es tenia uns ceps preciosos. Era un cuidador de la cosecha boníssim, i sempre vivint pel raïm. A mitjanit, quan sentia penes un roïdet, que potser eren els mariners que s'anaven a pagar les barques, ell en seguida alçar-se a la finestra a veure si és que algú li passava factura al raïm d'anar a pessegar-lo o algo, però no, no, era la gent que anava a treballar. I com a fondo tenim el conegut com a Molí del Morelló, que jo entenc que va ser construït a mitjans del segle XIX per un tal Pedro Ferrer, que era veí de Calp i que era de professió moliner. Pareix ser que aquesta persona va ser el primer i últim moliner que va haver en este molí, perquè després ja passa la família Llopis de Benissa i a principis del segle XX, fins allà que es ven, en la dècada dels 80, el molí perteneix a la família Llopis. I ahir ja no es gasta com a molí de vent. I este molí era, doncs mira, entraves per la porta, era un corralet. Un corralet, allí m'abuelo tenia una burreta, el pessebre, una burreta, i a mà dreta pujaves l'escala, pujaves unes escales, a mà esquerra hi havia una cova que no servia d'habitació. Tornaves a pujar unes altres escales i era el comedor. El comedor, que era cuina, comedor, saló, era tot, allí es feia tot. Havia dos finestres, una d'elles, la que mira per Calpenyal, ella estava sempre tapada perquè estava rinxó de terra i tenien por que nosaltres caiguérem, érem molt menudes, entonces. I l'altra, no, l'altra podies mirar, però encara que en aquell temps la finestra a mi em venia a estar per ahir, no, bueno, era, no, no havia perill. Allí era per mirar, una ximenera perquè l'abuela fes el menjar, l'abuelo havia fet de, can, de caixes de peix que eixien de la mar, va fer una taula que la pintava de verd, va fer uns taburets més alts per als majors, més menys per als xiquets, i així no passàvem a l'estiu. I també algunes voltes que venien de fin de setmana a l'hivern. Pues bueno, així estem a la plageta del Molinet. Esta plageta pues era com si fora de nosaltres, perquè com en aquella època no venia quasi ningú a banyar-se, pues nosaltres la plageta fet de compte que era de nosaltres. Nosaltres així ens banyàvem, el flotador era un tros de suro, i ma abuela, des de dalt del molinet, ens posava el llençol a la finestra. Perquè ella dia que no ens havia de quidrar, que quan posava el llençol blanc era per anar a dinar. Bueno, passàvem així els estius, ja veus, una vida senzilla, molt senzilla, que era, pues, res, però molt felices. Així estaven totes les cosines. Aixòs anys per a mi són una meravella. Recorde a l'abuelo i a l'abuela, no sé, tot bonico. Ojalà tornar allò, ojalà.